A les 11 del matí, Melcior, Gaspar i Baltasar han arribat puntualment a la seva cita de cada any amb els residents de l'asil Turibidoran. Allà els esperava l'alcaldessa, Anna Massot, per donar-los la benvinguda i acompanyar-los durant tot el recorregut que han fet a les instal·lacions. Ses majestats han visitat planta per planta, saludant a tots els residents i repartint regals, i també han anat al centre de dia. Bueno, ja ha passat un any, ja us tenim aquí. Com ha anat el viatge? Bé, una mica llarg, però bueno, ja estem aquí puntuals, com sempre, com cal. Veniu carregats de regals? Sí, força, força. Alguna mica de carbó també, perquè hi ha algú que no ha fet la bondat que havia de fer, però ben carregat, sí. I a la primera visita obligada, la gent gran? I tant, sempre no ens en podem oblidar d'ells, només faltaria. També ens heu portat una mica de pluja. Sí, hem vist que aquest any ha passat un any una mica de sequera i hem decidit, almenys a primera hora del matí, portar-vos una miqueta d'aigua. S'han portat bé els nens i nenes de Castelló? Sí, amb la gran majoria sí. Hi ha algun que és una mica trapella, però bé, bé. Heu ben descansat per poder treballar tota la nit? Sí, això cap problema, tothom tindrà el regal que ha demanat, més o menys. La gent gran ha estat molt contenta amb aquesta visita dels Reis d'Orient, i més quan han obert els regals que els han portat. Sabatilles, colònia, bufandes, mitjons... Ding-dang-dong, ding-dang-dong.